Hola, bon dia. Em dic Mona, tinc 10 anys, faig quart curs, vaig a escola Beethoven. Us vull explicar un llibre que m'agrada molt. El títol del llibre és No us ho podeu imaginar. La seva autora és Elizabeth Dubte. El llibre tracta sobre un conill que es diu Trebolí. Quan passa per ell, arrufava el morro i girava les orelles. Un dia va sortir a buscar menjar una granja. Va tractar un perill. Tot el conill va sortir a córrer i el trebolí va quedar quiet. Va haver de tornar sol a casa. Si voleu saber què passarà, llegiu el llibre. El llibre m'agrada perquè m'agrada els conills. Adeu, fins la propera.